La veritat és que no hem comprat molt, però ens hem comprat un gat. I ara és que apretarà la tecla. Yokoso! Nosaltres som a Aventura per Japó. Avui hem sortit de l'estudi perquè ens n'anem a la Japan Weekend. Ja estem a dins del recinte i ara anem a veure què consisteix això de la Japan Weekend. Ara us farem un petit tour per l'extensió que podeu veure i després parlarem una mica del que hi podeu trobar. Un cop a dins, ja vam comprovar que es respirava un ambient típic d'aquests esdeveniments. Multitud d'estants de productes japonesos, activitats en directe, espais preparats per interactuar i escenaris on poder contemplar els espectacles. A més, també vam trobar molts aficionats de la cultura otaku lluint els seus cosplays. A molts dels estants podíem trobar-hi varietat de figures dels personatges d'anime més coneguts, però també n'hi havia alguns que s'especialitzaven en els mangas de les principals sèries japoneses. Vam poder gaudir d'un taller de tambor japonès de l'Escola Taiko Barcelona i també d'exhibicions en directe de diferents estils d'arts marcials del país nipó. Tot i que també s'hi van celebrar molts altres espectacles, karaoke, concursos de cosplay, concerts, etc. Tampoc podia faltar un racó on poder comprar menjar japonès. Un dels principals reclams per a nosaltres va ser poder veure de ben a prop dos dels vehicles més emblemàtics i alhora futuristes de bola de drac. Per si no ho coneixeu, són les motos de la Bulma i també de la Lange. Ja hem vist tot una mica que ha sigut la Japan Weekend, hem dinat aquí, hem estat comprant algunes coses i ara ens anem a casa perquè us volem ensenyar aquestes coses que ens hem comprat. Doncs ja hem tornat de la Japan Weekend, com podeu veure ja estem a casa, i com que no hem estat o no hem pogut estar l'estona que ens hagués agradat, hem decidit que seria una bona idea ensenyar-vos tot allò que ens hem comprat. No és que haguem comprat molt, però bueno, són petites cosetes que ens hem emportat de record, de merchandising, etc. I bueno, que ara us ensenyarem. Diem que no hem comprat molt, ja entendreu per què quan tornem del viatge del Japó, si tot va bé, perquè serà una cosa que també voldrem compartir amb vosaltres. En primer lloc, ens hem comprat unes samarretes molt xules. Que són aquestes d'aquí. I les posem ara? Vinga, va. Va. Doncs ja està, la meva és de My Hero Academy, que no sé si, o Boku no Hero Academia, més ben dit en japonès, i com podeu comprovar, aquesta és de... I la meva és de Sailor Moon! Llavors, com que també ens agraden molt les coses petites, hem vist uns clauerets que ens han fet molta gràcia, que són aquests d'aquí, no sé si es pot... Sí que es pot apreciar, i tant. I aquests són, si no coneixeu els mangas o anime, el meu és concretament d'un personatge que es diu Nishinoya. De l'equip Karasuno, d'una sèrie de vòlei que es diu Haikyuu, que encara que no us agradi el vòlei, us la recomanem moltíssim. El meu és en Tanjiro, que és de la sèrie Kimetsu no Yaiba, que molt aviat començarà la següent temporada, si no recordo malament. Serà una pel·li, però sí. Serà pel·lícula, però seguirà una mica amb la història que ens ha deixat fins ara, amb una mica la intriga del tren i tal. Correcte, molt bé. Us la recomano. Sí, també, molt recomanada. Què més?
per seguir una mica la col·lecció que estàvem fent, que ja us l'ensenyarem, em faltava en Sanji. Un membre de la tripulació dels Pirates del Barret de Palla, de One Piece, que aquesta crec que sí que us sonarà molt més. I bueno, ens ha agradat molt i l'hem agafat. És molt maca, està molt ben feta i la veritat és que ens ha sortit molt bé i a més ens han tractat molt bé concretament a la tenda on l'hem comprat, que és la següent, Global Freaks, no sé si us sona, però molt recomanada també, perquè la veritat és que el tracte ha sigut perfecte. Sí. A part del bon tracte rebut, vam tenir també una sorpresa, que va ser que ens van regalar aquesta làmina d'aquí, dibuixada per Marc Godoy, més conegut com a Magori Art. També vam tenir la sort que en aquell estant hi havia en Joan Sans, que és la veu d'en Vegeta, que molt amablement ens va firmar aquesta làmina. Però qui diantre et penses que ets, tu fantasmot? En aquest petit estant, que estava just al costat de Global Freaks, s'hi podien trobar diferents productes relacionats amb Bola de Drac i amb els dibuixos d'en Magori Art. Un dels productes és aquest llibre, que és la segona part de la sèrie de la teva vida, que us el recomano. Què més? Llavors, jo, que la part d'allà són còmics, pràcticament tota, l'estic ampliant i hi ha alguns mangas que en tinc pendents i els tinc bastant atreçats. Així que he decidit posar-me una mica al dia amb One Punch Man, que no sé si us sona aquesta, però el resum ràpid és que el protagonista és un noi calb que té moltíssima força i es carrega tots els seus enemics amb un cop de puny. One Punch Man. Alguna cosa més que vulguis compartir amb els nostres aventurers? Ara ve la part més kawaii, vale? On m'he comprat unes cosetes que són més dolcetes, més boniques, que a mi m'agraden molt per la feina i per tenir entre els estotxos i tal. Una seria aquesta, que la volia compartir amb vosaltres, que és una sorpreseta que et ve dins d'una caixa, vale? I anem a veure què és. Oh, no ho oblides en primícia. La marca és Sumiko Gurashi i m'ha tocat una nyinyi. Què és això? Que d'aquestes coses en dic nyinyi, jo. Són nyinyis. Després, uns pòsits molt bufons, com podeu veure aquí, amb un bolígraf de Neko. Tot a conjunt, tots són gats. I per últim, una cosa molt curiosa que vull obrir amb vosaltres, que és això, és un raspall de dents amb el seu pot. Són gomes de borrar. Si sapiguéssiu la de gomes, bolis, pòsits, llibretes, que arribem a tenir, crec que dona per vídeo també. No em digueu que no és maco. Vull una goma de borrar, doncs té. Perfecte. Aquí Ja, tens. però això després fa pena fer-ho servir. Ja. I ja està, no? Ja estaria... Ah! Espera, un segon, ara vinc. Ja estic aquí. Doncs l'última cosa que us vull ensenyar... Un altre còmic. D'una sèrie que acaba de treure l'editorial Norma, que es diu Jujutsu Kaisen. I crec que ara sí que amb això ja, per part meva, ja estaria. Ja podríem finalitzar. Sí? Sí. Com sempre, us volem agrair el suport que ens esteu donant i recordar-vos que també ens podeu seguir a Instagram, a Twitter i ara també a la nostra pàgina de Facebook. Així doncs, ens veiem al proper vídeo de... Aventura per Japó! 僕らは